un taller de compostatge, un taller de màgia familiar o una exposició sobre què és l'orgànica. Aquestes són algunes de les activitats que organitza la Regidoria de Medi Ambient i Sostenibilitat de l'Ajuntament de Reus. L'objectiu d'aquesta campanya és conscienciar la ciutadania en la separació de residus, especialment els de caràcter orgànic. Quan apliquem aquest compost, doncs millorem la qualitat de la nostra terra i després també hi ha un impacte econòmic, i és que si no la fiquem dintre del contenidor marró i per tant la fiquem en el contenidor de la resta, en el de color gris, estem incrementant el pes de les bosses i del tonelatge total que entra a la planta de Sirussa, de la qual l'Ajuntament de Reus paga per tones entrades. Els tallers i exposicions estan pensats especialment per a un públic familiar, encara que hi pot assistir tota mena de públic. Unes activitats que es faran el pròxim 4 de maig en el marc de la Setmana Internacional del Compost. Precisament aquest material és el producte resultant de la descomposició de la matèria orgànica mitjançant el procés de compostatge. Aquest aplicat en el sector agrícola aporta alguns beneficis com millorar la fertilitat, l'estructura i la retenció hídrica. Aporta nutrients, estalviant l'ús de recursos i adobs químics. La Setmana Internacional del Compost 2024 se celebra del 5 al 11 de maig. Durant aquests dies, a Catalunya, entitats, sector agrari, ens local i plantes de compostatge promouen la valorització dels residus orgànics i els beneficis del compostatge.